No? Jo te l'aguanto. Sí? Ens sentiu? Sí. Bé, tinc el plaer de presentar-vos a Vicent Cucarella. Ell és economista, el que antes s'anomenava llicenciat en ciències empresarials, econòmics, un rastre estallà, per la Universitat de València. És tècnic de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques i, o sigui, un expert en finançament. No ve a parlar-nos d'això, això crec que vindrà un altre dia, o ens farem vindre, perquè és un tema que va posar-se de moda. Avui va parlar-nos de l'economia sostenible, i això forma part d'una xerrada de les 5 que tenia programades el Centre Cultural, dins de les jornades de sostenibilitat. I bé, el títol de la xerrada és el nom del llibre que recentment ha publicat en l'editorial Bromera, que és Economia per un futur sostenible. I la veritat és que el títol, com veu, és un títol suggerent, suggestiu, perquè allò d'economia, futur i sostenible, i l'euro verd, també està molt bé, no? I després, bueno, també ha estat llegint un poc el contingut de com està fonamentat el llibre i va resultar molt interessant, sobretot a la gent que no estigui acostumat a números i gràfics, perquè no tenia entès que no n'hi ha cap d'aquest tipus de coses. I res, com us ha dit, esperem que vinga... Bueno, l'Àvid ja us ha dit que ahir estan a la vostra disposició els llibres. I bé, ens va parlar un poc de sostenibilitat, i la sostenibilitat, doncs, ja sabeu que és aquest equilibri que s'ha de tindre, o que per almenys aspirem, entre tres pates molt fonamentals, que és el medi ambient, els aspectes sociopolítics i sobretot l'economia. En aquest sentit, Vicent us parlarà d'aquesta pata de l'economia. I ja, sense més, doncs, a parlar. Moltes gràcies. Bé, la veritat és que m'alegre de conèixer aquestes jornades que organitzeu així a Castalla, perquè veig que se preocupeu per un tema al qual jo ja fa molts anys que, de quasi més per oci que per professió, m'interessa, i al final el que he procurat és mesclar aquests dos termes que durant molt de temps perquè siguin incompatibles, no? Parlar d'economia i parlar d'ecologisme o de sostenibilitat pareix que no lliguen, no? I, doncs, bueno, jo crec que sí que pot lligar, però amb moltes consideracions. Per tant, mira, si us pareix, anem a començar per aquesta xifra màgica, no?, que moltes vegades els economistes i els polítics també sempre diuen: cal créixer el 3% per a poder crear ocupació. Això ho sentireu tot en noticiaris, no? Que si no, clar, però què significa créixer el 3%? Això és una taxa i això és un creixement exponencial. Créixer el 3% significa que aproximadament cada 25 anys ja has duplicat. És a dir, si tu vols créixer el 3%, d'ací 25 anys estaràs produint i consumint el doble que avui dia. Claro, i això et fa pensar, hosti, això pot créixer molt ràpid, no?, d'aquesta manera. Però moltes vegades això no se té en compte quan se diu créixer el 3%. Perquè veieu un exemple, mireu, imagineu-vos que este requadre que feia així dalt, pensem que això fora el nostre planeta, no?, tots els recursos que tinguem en el planeta, i el quadre verde xicotet que fora el que consumim en aquest període inicial. Molt bé, si creixem el 3%, què passaria en la segona generació, una generació després, val? Una generació després ja estaríem consumint dos quadrets d'aixòs verdets. I si seguim creixent a aquest 3%, una altra generació més ja en serien 4. Clar, i això va creixent a una velocitat que moltes vegades no ens adonem. Però cada vegada, cada 25 anys va ser el doble de l'anterior. Tant passa de 2 a 4, a 8, a 16, a 32... Clar, arribaré un moment, que així en el meu exemple, la generació 9, diries, ostres, algun espavilat podria dir, escolteu, al ritme que anem, mireu, anem a acabar-nos això en seguida. I sempre hi hauria algú que et diria, home, si és catastrofista, però si portem tota la vida creixent al 3%, i mira, total, encara ens queda la meitat, no? Però ja veig el que passaria, si continuem creixent al 3%, una generació més,
hauríem ocupat tot, hauríem consumit absolutament tot, hauríem col·lapsat. Val? Claro, això que és un exemple, ja vos pot fer reflexionar un poc sobre quin problema podem abordar. On estem realment nosaltres com a societat? Pues mireu, aquest ha sigut el creixement de la població mundial anual en la nostra era, no? Des de l'any 1 fins al 2015, que és l'última dada que tenim. Mireu, en l'any 1 eren aproximadament uns 200 milions d'habitants al món, a l'any 1000 eren uns 310 aproximadament, ja vegeu, en 1000 anys va créixer, però moderadament. En el 1500 érem uns 500 milions d'habitants al món, en el 1800 encara no havíem arribat a 1000, 978, i a partir de començar a espavilar-se un poc la cosa. En el 1900 érem 1650, en el 2000 som 6.000, més de 6.000 milions, i a l'actualitat ja passem de 6.300. Fixeu-vos com s'ha disparat això. Però, i això és simplement la població. Però cada una d'aquestes persones, degut a l'estil de vida que duguem, cada vegada requereix més recursos naturals, consumís i una major producció. Per tant, si jo pintara així la curva de com ha crescut la producció i el consum, seria encara molt més exagerat que això, perquè no només creixen les persones, sinó que també creix el consum que fa cada una d'aquestes persones. Tenim per un costat moltíssimes persones i per altre costat un ritme de vida que es porta a necessitar molts, un consum de molts productes. Tant matèries primeres, el qual suposa pues, deforestació, després deixalles, contaminació, i que tot junt ja sabem, demostrada científicament, que estan provocant canvi climàtic. Canvi climàtic, desaparició d'espècies, problemes en els bancs de les, en les pesqueries, falta de, diversitat en l'ecosistema, perquè van morint-se moltes espècies. Clar, comencem a plantejar-nos que, bueno, pot ser que estem arribant a un límit, i bueno, quan parlem d'aquests límits cal parlar dos conceptes. Per un costat, el que és la capacitat de càrrega i el que és la petjada ecològica. Són dos temes molt semblants. No és el mateix, però al final els dos venen a explicar un mateix concepte. La capacitat de càrrega és quants habitants és capaç de suportar aquest planeta. Però realment la pregunta no és aquesta, és quants habitants i en quin mode de vida és capaç de suportar aquest planeta. Clar, perquè si tots vivirem com viuen les tribus d'Àfrica, pues, l'alba que foren 10.000 que 20.000 milions. El planeta dona per a tots. El problema és el ritme de vida que duguem. I això s'encarrega de mesurar-ho la petjada ecològica. La petjada ecològica el que fa és comparar quants recursos necessitem extraure de la Terra durant un any i quants recursos és capaç la Terra de regenerar durant un any. Quan això ho compares, t'adones que en aquests moments la petjada ecològica és de 1,6. Vol dir que cada any extraguem la producció de la Terra de més d'any i mig. Per això, això és insostenible, no podem seguir així molt de temps. En el conjunt de la humanitat, xuplem de la Terra molt més del que és capaç de generar durant un any. Què vol dir això? Pues que estem llevant-li part del futur. El futur cada vegada serà menys capaç de regenerar coses. I això, que és en el conjunt del planeta, en alguns casos, mateix als Estats Units, la petjada ecològica és del 6. És a dir, ahir necessitarien 6 vegades la producció del seu país per a realment abastir-se. Però clar, en el cas espanyol estem de l'ordre del 3, el 3,5 de petjada ecològica. Clar, què vol dir això? Pues vol dir que uns països estan vivint, per un costat, a costa d'altres països que no estan xuplant tant del planeta, i també a costa, tots estem vivint a costa del futur. Estem retirant-li una sèrie de recursos que té un dia a la Terra i que no tindrà en el futur. I per això és important diferenciar dos tipus de recursos. Els no renovables i els renovables. Clar, perquè segons quins siguen, la forma d'abordar-los és diferent. Mireu, què són els no renovables? Doncs pues això que solen conèixer, no? Els combustibles fòssils, els minerals, no? El petroli, el gas, el carbó i minerals de tot tipus. Per les seves característiques, aquests recursos, una vegada els has tret, els has consumit, s'ha acabat. En alguns casos se pot reciclar algunes coses, poc, alguns minerals se poden reciclar, en altres casos, d'haver tu has cremat el gas, l'has cremat, punto. Ha desaparegut, i el petroli igual, això ja s'ha consumit. Clar, estos, en la mida que va retirant-los, van desapareixent. Depèn de nosaltres, els renovables. Va com a exemple, un camp de tarongers. Què més veus per renovables? Renovables que, si li respetes el seu cicle,
se van renovant any en any. Mateixa, pues, tarongers tenen la seva collita. Si tu, durant l'any, sempre fas el manteniment habitual dels tarongers, podre, terronya, el que calga de ronyar, i l'any que ve tens una producció semblant a l'any anterior, més o menys, i la llenya que tu has tallat la pots gastar per calfar-te en la llar, doncs molt bé, no passa res. Imagina't què passaria si un any, per exemple, fa molt de fred, ni la llenya que havies tallat de l'arbre no tens prou per calfar-te, i el que fas és tallar 4 arbres perquè necessiten més llenya. Doncs l'any següent ja no tinc la mateixa producció de taronges. Vale, és renovable, però ha que respectar el seu ritme de renovació. Val? Si no respecta, això no passa. Passa igual com si vos toca la loto, 1 milió d'euros, el poseu en el banc i passeu a viure dels interessos que vos dona el 1 milió d'euros. Pues fantàstic. Tots els anys tindreu els interessos i el 1 milió d'euros està en el banc i tots els anys aniran donant poseus. Però què passa si de cop un any digui, ui, ho creme tot, me'n vaig de viatge, me compro una mansió i de cop te gastes 1 milió d'euros. Pues a partir d'ahir difícilment podràs seguir vivint dels interessos, perquè els interessos que a vegades seran menys ja. Has perdut la part del capital. Pues igual passa en els recursos renovables. Per això, quan diguem que si la capacitat és de càrrega del planeta, si la petjada ecològica és superior a la unitat, vol dir que estem retirant-li més del que és capaç de regenerar. Per tant, cada vegada tindrem menys. Cada vegada, si no respectes el cicle de reproducció del peix, pues les pesqueries cada vegada seran menors, com està passant ja a l'actualitat. Clar, i pues, tornem al cas dels combustibles fòssils, val? El cas del petroli. Va haver un geofísic, este Huber, Marion King Huber, que en els anys 50, en els 56 concretament, va publicar un estudi. Ell va estar estudiant com evolucionava la producció dels pous petroliers als Estats Units. Ell va veure que quan se descobria un jaciment, hi havia un primer moment que començava a créixer molt ràpidament la producció d'aquest jaciment, arribava un punt que, clar, al principi, com sol veure les pel·lícules, pràcticament pareix que brolla el petroli de terra i és un xorro, que guai, no? Això és facilíssim d'extraure. Però a mesura que el pou va secant-se és molt més difícil, ja que l'extracció és més profunda, més difícil. Per tant, què va observar ell? Que hi havia una primera meitat en el que era molt fàcilment creixer la producció i després hi havia un declivi, que ara era més difícil extraure d'ell. I va veure que això passava en un pou petrolier, però també passava en tot un camp de pous petroliers i passava al final en el conjunt d'un país. Tot això se repetia. I ell va pronosticar que Estats Units més o menys tindria la seva màxima producció de petroli convencional, del que es coneix com a cru, cap a principis dels anys 70. Però va fer la predicció i bueno, pues els magnates del petroli començaven a despotricar d'ell, però resulta que va ser per complir. Va passar això als Estats Units. Va tindre el seu pico de petroli en els anys 70. I després se va atrever a fer un pronòstic de què passaria en el conjunt del planeta. Va fer un pronòstic que aproximadament a principis del 2000, a principis del segle XXI, arribaríem al màxim d'extracció del petroli. I curiosament s'ha complit. Entre el 2005 i 2006 s'ha donat el màxim d'extracció de la producció del petroli convencional, del que se coneix com a cru. A partir d'aquest moment, algú més remei que tirar mà altres tècniques per treure petrolis de pitjor qualitat, no? Fracking i altres coses d'aquestes, per anar extraent altres petrolis que ja no eren estos de bona qualitat. Que d'alguna manera mantenen el volum d'extracció, però no la capacitat energètica que es trau de bon petroli. I és important tenir en compte un concepte. Què ha passat? De recursos. Parla. Sí? S'havia despenjat això? Intenta remar. Clar, hi ha un concepte que és interessant, això de la TREF, la taxa de retorn energètic. Què vol dir això? Pues lo important ja no està en la quantitat de petroli, la quantitat de recurs, sinó quina capacitat energètica té això. A què me referís? Inicialment, allà a Pennsylvania, a meitat del segle XIX, quan començaven els primers pous petroliers, que era tan fàcil que així tan fàcilment, pràcticament per cada unitat d'energia que tu incorporaves al procés, en perforació, en després el transport, tot el que tu necessitaves era per cada unitat que tu li clavaves, ell te'n regalava 100, és a dir, el petroli te donava 100 vegades l'esforç que tu havies fet per treure-lo. Fantàstic. En l'actualitat, el bon petroli, el cru, el convencional, està de l'ordre de 20 a 1. Bueno, encara és una bona tassa. És a dir, vol dir que ara és més difícil que en aquella època, dediques molt més recursos, molta més energia a extraure, a refinar, a transportar, però encara té una relació de rendiment de 20 a 1. Però això és en el bon petroli.
tots aquests sucedanis, com és el quitrà, el petó que s'extrau del quitrà de les arenes bituminoses del Canadà, o que s'extrau per la tècnica del fracking, o el que s'extrau d'alta mar, que és molt difícil d'extraure, tot això comença a donar un rendiment que és 5-1. Què vol dir? Que al final quasi estàs, arribes a dedicar quasi tanta energia com estàs extraient. Això passa en el biocombustible. En el biocombustible li dediques tanta energia contra els d'ells, per tant no aportes energia nova. No? I en altres mescles d'aquestes. Per tant, l'important ja no és tant quina és la producció en si, sinó la qualitat d'aquesta energia que aporten. Clar, hi ha una cosa curiosa, i és que han demostrat els especialistes que taxes de retorn energètic inferiors als 5-1 ja dificulten la vida en una societat avançada com és la nostra. La nostra societat necessita com a mínim una relació 5-1 com a mínim, no?, per mantindre's. Per baix d'això és difícil mantindre tot el consum energètic i tot allò que manegem gràcies a aquesta energia. Clar, què vol dir això, en el fons? Que ens hem trobat durant dos segles que hem estat utilitzant carbó, petroli, sobretot petroli i gas, ens hem trobat durant un temps un regal de la mare natura. Hem viscut, hem crescut econòmicament, en tots els sentits, dopats. Dopats en aquest doping que és això, aquesta energia dels combustibles fòssils, que comença a anar acabant-se. No només com a energia, sinó també com a el suport d'un munt de coses com pot ser tots els plàstics que habitualment utilitzem, que posin del petroli, per exemple, la coneguda com revolució verda de l'agricultura, doncs quasi que hauríem de dir-li més revolució negra, perquè és gràcies al petroli. Totes les extensions grandíssimes de produccions agrícoles realment depenen de, no només d'unes màquines que s'emegen en petroli, no? Sinó també d'uns fertilitzants que processen del petroli, que són els que fan que una terra que estàs contínuament xuplant-li la seva riquesa, perquè claro, això és tan intensiu que la terra ràpidament perd les seves propietats, n'hi ha que anar afegint-li fertilitzant, i això també ve del petroli. I també els pesticides que se gasten per a aquest tipus de collites. Clar, tot això fa que depenem contínuament del petroli, com a energia i en altres aspectes, com és el de l'alimentació també. Clar, direu, no patiu, que tindrem altres energies, veritat? Això no pare de dir-m'ho seu. No? Sí, sí, vale, no passa res. Ja sabem tots que els combustibles fòssils s'han acabat, això és difícil negar-ho, més pront o més tard s'acabaran, però clar, tindrem altres coses. Tindrem eòlica, fotovoltaica, termosolar de concentració, nuclear, de fissió de fusió, geotèrmica, maremotriu, biomassa, biocombustibles, arenes del quitrà, tècnica del fracking, o vectors energètics, com a partir de l'espiral d'hidrogen, aire comprimit, bateries de litre, de grafè, que és l'últim que estan provant. Clar, dius així, bueno, en aquest cas no passa res, no ens preocupem, quan s'acabi una cosa tindrem una altra. Pues sí, sí que cal preocupar-se. Per què? Pues perquè les energies renovables tenen una sèrie de limitacions. Evidentment, són les energies que gastarem en el futur, que començarem, estem gastant ja i que gastarem en el futur, cada vegada més, perquè l'altra anirà desapareguent. Però té una sèrie de limitacions. Per exemple, tenen una tassa de retorn energètic baixa, això que abans us he dit. La capacitat energètica que te dona, per exemple, un depòsit de combustible, per exemple, de petroli, no és comparable a la que te donen altres fonts. Val? Ni la força que tenen, ni l'autonomia, en el cas dels cotxes l'autonomia tampoc. Clar, hi ha una sèrie de problemes ahí. Després, són intermitents i depenen molt d'unes condicions. Per exemple, la fotovoltaica depèn molt de que sigui de dia o sigui de nit. La eòlica depèn molt de que bufa el vent o no bufa. Clar, aquesta intermitència al final s'ha de subsanar o potser pues, tirant mà a bateries. Bateries que s'han de treure a partir de liti, el liti que és escàs, que és difícil que puguem tindre bateries per a tots aquests requisits que avui en dia gastem energia. Claro, el que està comentant ara, usen uns minerals que són escassos i en molts casos aquestes terres rares que se tenen en determinat punt del món, que s'estan extraguent ja i que en alguns casos ja apareixen en comptagotes, tant per fabricar mateix, això que molta gent diu, per fabricar els mòbils, els smartphones actuals que se gasta coltant i que això està acabant-se, pues, terres d'aquest tipus, terres rares, minerals escassos, que ja comencem a tindre problemes avui dia, si tingueren que començar a utilitzar energies renovables a gran escala encara es tindrien més. Clar, l'electricitat, hem de tenir en compte, perquè tot això, aquestes energies renovables, d'alguna manera substitueixen amb prou facilitat... Ui, s'ha acabat la història.
Què ha passat? És que no em connecta per això. Jo no sé d'anar. Perdoneu. Ha votat la llum d'això? Ara, a veure si la va. Això és una senyal, eh? Sí, això que s'acaben de recursos. Sí, sí, sí. Bueno, perdoneu, hem de tornar a reiniciar, que s'ha apagat l'ordinador perquè no li arribava, per lo vist. Confiàvem en que estava connectat, però no li arribava energia. L'han donat, però... Quan l'ha xufat a mi, no. Mira, ho has recordat on estava i tot. Perfecte. A veure si està carregat. Sí. Bé, seguim. Perdoneu el aparonet. Bé, doncs, tenim en compte que aquestes energies renovables que tots parlem, fotovoltaica, eòlica i altres, realment cobreixen fàcilment el que és energia elèctrica. Això és un substitut fàcil i d'ací no res estem habituats a tindre aquestes energies per al que és el consum elèctric. Ara bé, l'electricitat només és una quinta part del consum energètic en l'actualitat. Clar, la resta és molt més difícil d'electrificar-ho. Vull dir, no s'ha d'electrificar, vull dir, no, podem començar a electrificar. Electrifiquem tots els cotxes, electrifiquem moltes més coses. No és fàcil, no és fàcil per totes les coses que he dit, perquè fa falta una sèrie de materials que són escassos, que difícilment podríem donar, no sé, podem canviar de col per repente tots els milions de vehicles que hi ha en el món, convertir-los a elèctrics, perquè no, és que no hi ha material per a fer-los. Evidentment que n'hi haurà, pues sí, n'hi haurà qui tindrà la sort de tindre vehicles elèctrics d'ací uns quants anys, però n'hi haurà qui potser no podrà. Vale? Això és una cosa que hem de tindre de ser tots conscients. De que no, no hi ha facilitat que hem tingut en els vehicles de combustió, possiblement no la tindrem en el futur. I ara, allà al bar. Vale, mira, ja va tot. Clar, que estava comentant, doncs, la dificultat de substituir el gran consum d'hidrocarburs, dedicat sobretot al transport. I una cosa molt important és que les energies renovables tenen encara una gran dependència dels combustibles fòssils. Però, avui en dia, per a fer panels, per a fer aerogeneradors, necessitem els combustibles fòssils. Són ells els que proporcionen part dels materials que s'utilitzen, però també els que fan el transport, els que fan l'extracció dels minerals, els que munten el grua bestial per a posar l'aerogenerador... Aquestes energies renovables estan depenent en gran part dels combustibles fòssils. Quan desapareixen els combustibles fòssils, encara serà més costós crear els aparells que ens donen energia renovable. Per això moltes vegades el que caldria fer és el que quede de combustibles fòssils, dedicar-los principalment a preparar-nos per anticipar aquest futur en el que no tenim combustibles fòssils. Com? Preparant tota la maquinària necessària de renovables ja. Això en alguns països està fet un poc més, així, degut a polítiques del govern en funcions, pues, s'ha parat durant molt de temps. I una altra cosa a tindre en compte, que el sistema, encara que les energies són renovables, el sol està ahí i el vent bufarà, i sempre anirà bufant, però el sistema de captació no és permanent. Els panels fotovoltaics tenen una vida estimada de 20 anys aproximadament, els generadors també és molt difícil mantenir-los en funcionament, hi ha que renovar de quan en quan moltes coses, els olis, si no tens oli perquè gastes electroimants és molt difícil crear electroimants tan grans per a ser generadors. Per tant, la inversió hi ha que anar refent-la contínuament, no és el que fas una vegada i ja t'has perdut la vida, no, hi ha que anar refent la inversió contínuament. I no són tan verdes com tots pensem, oh, és que és energia verda, és que no contamina, no. No contamina en el moment que genera electricitat, però sí que contamina quan has fet l'extracció dels minerals, quan has fet el transport de les peces, contamina en el moment que s'acaba la seva vida útil i has deixat reciclar-ho i té molts elements que no és fàcil després de reutilitzar i per tant són contaminats, i encara més si has gastat bateries per a
tratar de compensar esa intermitencia que caracteriza este tipo de energías, en lo cual, en definitiva, que hem de començar a acostumar-nos és que quan només tinguem energies renovables, i arribarà el dia que només tinguem energies renovables, haurem de reduir aquest consum energètic que fem avui en dia. I per tant, haurem de reduir, d'alguna manera, el ritme de vida al que estem acostumats. No podrem tindre un consum energètic tan elevat com tinguem avui en dia. Clar. I ens preguntem, bueno, però realment és necessari créixer tant i dur-me tant de ritme com duem ara? Realment això és tan necessari per al benestar? Doncs pues depèn. Per exemple, en societats poc avançades, pobres, sí. Sí, el progrés entès per el creixement econòmic, aquell que aconseguís comunicar bé els diferents territoris, permetís que hi hagi higiene, que hi hagi sanitat, que hi hagi educació... Sí, evidentment, en determinats estadis del desenvolupament és molt important seguir creixent econòmicament. Ara bé, quan ja hem crescut molt, i quan dic això em refiro a les societats occidentals actuals, la nostra, per exemple, o encara més exagerat, els Estats Units, per exemple, realment seguir creixent en termes econòmics aporta benestar a la gent? Pues els estudis diuen que no. Els estudis, tant d'economistes com de sociòlegs, qüestionen que el creixement econòmic, a partir de certs nivells, ja no aporta més benestar. Per què? Perquè el poc que aporta de més, al final, no compensa la quantitat d'aspectes negatius que produeix aquest creixement econòmic. A què em refereix? Deforestació, contaminació, deixalles i problemes després de reciclatge i, sobretot, problemes de dependència a les possessions, estrès, falta de temps per a la família, tot aquest ritme de vida que al final es posa, aquest ritme accelerat que tots coneguem. Clar, quan posem en la balança de tots els aspectes, donem compte que a partir de certs nivells ja de benestar, no per créixer més en termes econòmics, se millora. Com se millora el benestar a partir d'ahir? Pues evitant que hi hagi desigualtats entre la gent, no créixer per créixer. ¿Vale? Olvidem-nos que a partir d'aquest nivell, créixer per créixer ja no aporta el benestar que se li espera. Clar, i aleshores, per què seguim creixent? Si realment no hi ha aquest benestar, per què? Pues perquè d'alguna manera la màquina està en marxa. El sistema capitalista necessita que hi hagi creixement permanentment, perquè si no s'afona. Per què? Perquè és un sistema que s'ha basat en que hi hagi un endeutament continuat, que això farà que la gent consumisca i tindrà que tornar al seu endeutament, i és una roda que no se pot parar mai. I d'això s'encarrega el propi sistema. Com? Pues la publicitat principalment i altres coses, però per exemple, així vull que ens qüestioni un poc això de necessitats i la publicitat. Clar, per un costat hem de diferenciar què són necessitats i què són els satisfactors. Necessitats, per exemple, jo puc tindre necessitats bàsiques, val? I puc tenir necessitat, a lo millor, clar, evidentment, de menjar, de dormir, d'abrigar-me, o puc tenir necessitat de desplaçar-me d'un lloc a un altre, val? De transport. Val? Però això necessitat, és una necessitat, jo la puc satisfer de diferents maneres. Puc anar a peu, puc anar a bicicleta, puc anar en transport públic, puc anar compartint cotxe, puc anar comprant-me un cotxe i tenir-hi un cotxe, o puc tenir dos cotxes perquè m'agrada, quan vaig cada setmana a la muntanya, anar un 4x4. Val? Però segons com satisfem les necessitats, el nostre impacte mediambiental és totalment diferent. Clar? Per tant, això de tindre-ho present, perquè al final és el sistema el que comença a fer-te veure que tu necessites molts satisfactors quan moltes vegades no és de veres. Clar, el que comentava abans, a partir de cert nivell de consum i de riquesa, clar, al final el sofriment no és un sofriment físic de la gent, és un sofriment psicològic. Vols tindre més perquè el sistema t'està punxant perquè vulguis. No? I això és el que fa la publicitat, fomentar aquesta insatisfacció contínua. Permanentment estàs insatisfet perquè necessites imitar els altres. I moltes vegades la publicitat no és ni tan sols directa, és una publicitat indirecta, moltes vegades subliminal, és crear uns estereotips que veus en les sèries de televisió, veus en els programes de la tele, i la gent intenta imitar tot això. Clar, quan en el fons el que coneguem per bona vida no té res que veure realment amb la quantitat de productes que tenim, sinó està molt més relacionat amb una sèrie de conceptes com són la felicitat, la salut, les relacions socials, la confiança mútua, la col·laboració. Tot això realment és el que ens aporta aquesta bona vida. Però el sistema el que ha sabut és mercantilitzar aquestes emocions per a que formen part d'un procés de consum i producció.
què em refereix mercantilitzar les emocions? Pues, el sistema s'encarrega de crear el dia del pare, el dia de la mare, el dia dels enamorats, i fer creure que la forma de que uno siga feliç siga rebent pues, un anell, una pedra preciosa, i d'aquesta manera és més feliç que si ve la teva parella, te pega un abraç, te diu quan que te vol i te fa dos carícies. Pues, en el segon cas, no n'hi ha sistema capitalista pel mig, no n'hi ha consum, no n'hi ha producció, no n'hi ha res. Però l'emoció és la bona. En altre cas, t'han creat una emoció fictícia de que tu necessites això per ser feliç. I d'això es basa el sistema. Val? Clar. Per tant, cap on hauríem d'avançar? Pues, si tenim en compte els problemes que ja tenim ja de combustibles fòssils, de creixement econòmic, de creixement de població, i estem arribant a aquests nivells en els que ja l'increment, el creixement econòmic per si realment no està aportant ja molt més de benestar, sinó que l'únic que fa és crear necessitats fictícies a les que tots piquem i ens enganxem, aleshores el que hi ha que fer és començar a avançar pues, en les societats aquestes opulentes, com les occidentals d'avui dia, començar a canviar els objectius, que l'objectiu no siga la competició, el creixement econòmic i la possessió, sinó altres objectius, que en el fons siga aquesta reducció de necessitats materials. Clar, però sobretot sense creixement econòmic, però amb una preocupació per la distribució, se pot incrementar molt més el benestar. No només en aquesta equitat entre territoris, no? Que no siga que els països desenvolupats acaben aprofitant-se i espoliant els recursos de la terra i deixant la resta sense res, i sobretot a les generacions futures. Això és també solidaritat entre generacions. El que ara estem llevant no ho tindran els que vinguin darrere nosaltres. Com abans hem dit en els tarongers, si tallem mig bancal de tarongers, els que vinguin darrere no tindran taronges, tindran molt menys que tinguem a nosaltres. Això estem fent. Estem esquilmant els recursos naturals de la terra. Clar, això suposa aquest canvi en l'escala de valors. A què em referís? Pues, començar a que l'objectiu no siga la competició i el creixement per se, sinó que siguin la convivència, les relacions humanes, la família, la simplicitat, tot això que sempre diuen de reduir, reutilitzar, reciclar, compartir, col·laborar... Clar, és a dir, canviar l'objectiu, que siga el benestar i la sostenibilitat per damunt del creixement i del benefici empresarial. Val? Aquí diu, oh, això no és utopia, això no pot ser, de veritat, eh? Jo crec que molts estareu pensant-ho. Pues mira, jo penso que una utopia era el que ens fem creure fins ara, que el creixement econòmic, tots tindríem feina, tots no sé què, i tots serien feliços i tal, i ja estem veient que això no està complint-se. Pues, això pot ser una altra utopia diferent. I ara veurem que no és tan utopia quan ja n'hi ha experiències que estan funcionant d'aquesta manera. Ara després us ho contaré. Clar, tot això permetria aturar aquesta crisi integral que tinguem en aquests moments. Perquè la crisi que tenim és integral, no és una crisi només econòmica, és social, és humanitària, és una extinció de la diversitat ecològica. Canvi climàtic ja ningú pot negar. I és esgotament de recursos naturals energètics. Aleshores, clar, hem de reduir el ritme. No hi ha planeta suficient. Hem de començar a reduir el ritme. Per nosaltres i per qui vinga darrere. Clar, cap on hauríem d'avançar? Pues possiblement hauríem d'avançar cap a cert decreixement fins a trobar un punt de sostenibilitat en el que estem d'acord en el ritme del medi ambient. Quan nosaltres respectem l'ecosistema i el nostre ritme d'extraure de la natura sigui el mateix que és capaç de regenerar, ho podem quedar en un estat estacionari en el que seguirem deixant un planeta habitable els que vinguin de darrere. Clar, suposo que algú estarà pensant, bueno, vale, i en aquest món que tu pintes i el treball què? Clar, si no creixem, fins i tot decreixem, si se robotitza tot, perquè les màquines fan la faena, se digitalitza. I jo de treball, què? En què treballem? Fins ara sempre s'ha dit, no passa res, això de que se digitalitza i se robotitza tot, n'hi ha una cosa que es diu la destrucció creativa de treball. Què vol dir això? Vol dir que, efectivament, quan tu col·loques una màquina, li lleves lloc de treball a una sèrie de persones, però dones lloc de treball a una altra sèrie de persones que dissenyen les màquines, que les mantenen, i una altra cosa, generes una producció a gran escala, una sèrie de productes que motiva l'economia i fa que nasquen altres sectors productius a partir d'ahir. Vale. Per tant, això hem estat visquent en els últims anys. Aquesta destrucció de treball, però creativa d'altre. Claro, per què? Perquè podien créixer molt ràpid.
En el moment que no podem créixer tant, l'eficiència que aporten les noves màquines és treball que lleves. Clar, per tant, què hem de fer? Pues hem de repartir el treball, hem de plantejar-nos seriosament. Hem de començar a pensar en la revolució laboral i repartir el treball. Quan dic repartir el treball, m'explica tot. El treball col·lectiu, el treball domèstic, el treball professional. Hi ha que posar-lo en valor, tots, tot aquest tipus de treball. Jo recordo que Keynes, a principi del segle XX, als anys 30, ell va pronosticar, va dir, a principis del segle XXI jo necessitaré treballar 15 hores setmanals per a tindre satisfetes les necessitats, va dir ell. I ara ho veus i dius, oh, este tio se va equivocar. Doncs pues no, jo crec que no. Jo crec que no se va equivocar ella. Ens hem equivocat nosaltres. A què me referís? Doncs pues que realment les necessitats estarien satisfetes, perfectament. Però en l'actualitat resulta que no sols no treballem 15 hores a la setmana, com va pronosticar ell, sinó que damunt, en aquella època, només treballava un membre de la família fora de casa i ara fora de casa treballen els dos membres de la família normalment. Per què? Per un costat, perquè hem augmentat d'una manera exagerada i artificial les necessitats personals. Clar, les necessitats en les que ell pensava que estan satisfetes. El que passa és que el sistema ens ha fet creure que necessitem moltíssimes coses més. Una. I l'altra, que aquesta eficiència de les màquines que ell pronosticava que ens permetria estar així, doncs dedicar-nos a controlar els robots i dedicar-nos a la via contemplativa, pràcticament, que preveia ell, però clar, ha fet que, per un costat, cada vegada tenim necessitats, perquè nosaltres les hem autoimposat, i per altre costat ha fet que aquesta eficiència de les màquines siga, el seu benefici siga apropiat només per uns, no per tots. És a dir, no tenim un col·lectiu que tingui unes màquines que ens serveixen a nosaltres i nosaltres ens rasquem la panxa. No. N'hi ha tres que tenen unes empreses i ells se rasquen la panxa, però els altres no. I damunt dels altres treballem com a negres. No? En el sentit este, perquè ens hem autoimposat, això puc insistir. No? Realment hem de ser conscients de quines són les necessitats verdaderes i quines són aquelles que formen part d'un procés que ens han anat incentivant. Per tant, i el treball? Pues, haurem de començar a pensar en això, en repartir-lo. En començar a tenir jornades més curtes i que el treball estigui més repartit. I ara vull recordar l'essència de l'economia. Economia, la paraula economia ve del grec, o economos, que és el que administra una casa, ve a significar. Claro, però el que administra una casa ho fa pensant en el seu present, però també ho fa pensant en la casa que deixarà, en el futur, en com la deixarà ser habitable pels seus fills. I això possiblement ara se'ns està oblidant. Clar, ara no estem incorporant tots els costos que realment hi ha del procés productiu. A què em referís? Pues a veure, per exemple, per seguir en l'exemple abans dels combustibles fòssils, el preu dels combustibles fòssils, al final, en el fons, el que té en compte és el preu que ha costat extraure'l i després les expectatives que hi hagi d'oferta i demanda. Però no està tenint en compte que el moment que tu treus això, estàs llevant tot els que vinguin darrere de tu. Això és un cost, una externalitat, que diuen els economistes. Algo que n'hi ha que assumir els que vinguin darrere, però que no estem assumint tots nosaltres. Igual com el fet que te carregues un bosc, això suposa un problema de la capacitat que té de convertir el CO2 en oxigen. Això desapareix i això no estem valorant-ho. O la polinització, que si muguen les abelles, pues això no estem posant-li cost, però existís. Les d'això que vinguin darrere no ho tindran i per tant, ells tindran un sobrecost i una externalitat que tindran que suportar ells. Per tant, si tot això realment ho tinguem en compte, avui en dia l'ajust seria molt diferent del que és. Clar, insistís, no podem desconnectar l'economia de l'ecologia. L'economia és una part d'aquest puzzle més gran que forma part de la biosfera. Som ecodependents tot. I sobretot tampoc hem d'oblidar que hi ha una sèrie de lleis en la física, la termodinàmica, per exemple. Pues, el primer principi de termodinàmica, que tots sabem, no? És que l'energia ni se crea ni se destruïs, només se transforma. Val. Però després hi ha un segon, el de l'entropia, que diu que en cada vegada que passa això, hi ha una part d'aquesta energia que no desapareix, però no és utilitzable. Per tant, en cada transformació, l'entropia va augmentant, va cada vegada deslligant-se i cada vegada hi ha una part d'aquesta energia que no és aprofitable pel ser humà. Per tant, oblideu-vos d'aquestes màquines del moviment perpetu. Això és impossible en termes físics. Clar, recupere una cosa que he dit abans. Hem de tenir en compte que hem crescut dopats durant dos segles. I heu de començar a pensar en quina és la vida
sense el doping. Pues bueno, ja m'he retirat de la competició, he decidit dopar-me, de moure com visc jo ara sense doping. Val? Pues possiblement hem de començar a pensar en aquests termes. Apostar per tot això que he dit abans, no? La sobrietat, la simplicitat, el compartir, i sobretot una cosa, tot això se pot fer mantenint o millorant fins i tot el benestar en aquest entorn sostenible. Per què em refereixo a això? Pues perquè si tenim en compte que en l'estadi de desenvolupament que estem ja, créixer més no significa més benestar, per tant, no créixer en termes econòmics tampoc va a significar falta de benestar. El problema és que les crisis econòmiques com la que estem patint és un decreixement forçat, és un decreixement infeliç, no és un decreixement feliç. Per què? Perquè la màquina decreix quan realment vol créixer, i ahí és quan patim. És molt diferent començar a decreixer perquè realment tots assumim una altra sèrie de paradigmes d'aquesta societat i busquem un altre tipus de vida de manera voluntària i disfrutant-la, que no que estem buscant això i no ho aconseguim. I això, les crisis, provoquen patiment per això, perquè la crisi en un entorn de creixement no és bonic. De créixer voluntàriament en un entorn de manera controlada és molt, proporciona molta més felicitat i benestar en aquest sentit. Clar, i així comenta algo que jo he dit moltes vegades i que després també l'he sentit dir, no perquè m'ho copia a mi, per supost, a José Mujica, que també ho diu ell molt. Això de que al final hem de pensar que tot el que comprem no ho estem pagant en diners, ho estem pagant en el temps que hem dedicat nosaltres a guanyar aquests diners. I això ho hem de tenir en el cap moltes vegades quan posem la balança i valorem aquest cost d'oportunitat de les nostres decisions. Clar, abans us he dit, però bueno, això és una utopia, que, bueno, pues aquesta utopia ja comença a funcionar. Iniciatives, doncs pues mireu, n'he portat algunes de les que conec, no? Comença ja a anar parlant-se d'economia del bé comú, que no canvia el sistema capitalista, no canvia, però l'incorpora a unes consideracions. Per exemple, pues, que no siga només el benefici econòmic el que regisca les relacions, sinó que tingui en compte una altra sèrie d'aspectes, com que la producció se faci respectant respecte mediambiental, que se faci respectant la relació de salaris entre el que menys cobra i el que més cobra d'una empresa, bueno, una sèrie de circumstàncies que comencen a tindre en compte per que els productes que hi de certes empreses no tinguin només un preu donat per la lluita pura i dura del mercat, sinó que tenen un component de qualitat que pugui servir perquè des de l'aspecte fiscal, potser puguem ser beneficiaris d'un tipus d'empreses i perjudicar els altres que no complin aquestes coses. Altres, com l'economia col·laborativa. I quan dic economia col·laborativa, em referís que no estic pensant tant en que en comptes de gastar un taxi estic gastant un altre cotxe que estàs pagant-li. Això jo no tinc tan clar que això sigui economia col·laborativa. Col·laborativa és BlaBlaCar, per exemple. Una plataforma que posa en contacte persones que volen anar a un mateix lloc i compartixen despeses de cotxe. Ahí no hi ha negoci, simplement és pues, compartir. No? Per què? Pues perquè en el fons el que hem de procurar buscar és el servei que te proporciona un producte, no el producte en si. Per exemple, una finca, un edifici de 7 plantes en 4 vivendes per planta, no té per què tindre 28 caixes de ferramenta, una cada dins de cada casa. Perfectament un edifici podria tindre un trasteret baix, una bona caixa de ferramentes per tota la finca. I cada un la gasta quan la necessita. Pues això, per exemple, de cop reduiria el consum de tot aquest tipus de material, aquestes necessitats. Clar, això, justament aprofitant el que són les actuals connexions online, te permet posar en contacte molta gent, fins i tot en els bancs de temps. On no hi ha intercanvi de diners, sinó, bueno, jo sé fer declaracions de renta i les faig, i aquell sap arreglar aixetes i les arregla, i per tant pues jo vaig sumant hores dedicades al banc de temps i després me beneficio de que l'altre m'arregla l'aixeta quan jo necessite, i hi ha una relació entre persones en què cada un aporta del que sap fer. Tot això està funcionant ja. La permacultura, per exemple, dins de l'agricultura, és un pas més que l'agricultura ecològica. Mateixa, quan vegeu una plantació de permacultura, és el més paregut a un bosc, quasi, més que la típica producció que coneguem, no? De tot molt ordenat. La permacultura se mescla tot, se tracta d'aprofitar el que la mare natura realment fa en llibertat, de manera salvatge. Pues, per exemple, pues, baix de les parres, que el que fan és, vale, tenen raïm, però al mateix moment tamisen un poc el sol,
baix, pues, poden haver tomaqueres que no estiguin al millor tant de sol directe, i al costat tenen plantes aromàtiques que el que fan és evitar que els insectes vagin a les tomaqueres. La permacultura el que fa és aprofitar el que la mare natura fa i ho imita. I dona molt bon resultat després en producció. Però, clar, és una filosofia totalment diferent, no? I no utilitza combustibles fòssils ni moltes coses. Però, clar, així, no vaig a repassar-les totes, no? Si jo tinc transició, per exemple, ja existeixen en el bus, ciutats que estan preparant-se per este post-col·lapse en quant a falta de recursos fòssils. Clar, hi ha moltes ja funcionant. I vos recomano, perquè justament està estos dies en cartell, la pel·lícula Mañana, és una pel·lícula francesa, és més un documental que una pel·lícula, però bueno, està circulant pels cines actualment, que parla justament d'iniciatives que ja estan funcionant d'aquest tipus i va recorrent part del món. I després, si voleu buscar per internet, hi ha un documental que es diu Stop Rolando Cambio, que també parla d'aquestes coses, d'iniciatives que ja estan en marxa. Este sé que està per internet. Este, de crecimiento del mito de la abundancia, la simplicidad voluntaria, este està circulant ara per les sales de cine com a pel·lícula documental, però en internet pots obtindre el que eren els vídeos de les entrevistes on han entrevistat a especialistes i han penjat, ahí està penjada l'entrevista, pura i dura, sense el muntatge després del director, podien dir. Tot això, ho dic perquè si us interessa, busqueu-ho perquè us agrada conèixer el tema. I clar, que a mi em fa falta, doncs, bueno, ja és hora que ens posem, no?, a treballar i avançar per aquesta via. Clar, jo penso que una altra societat és possible, sincerament, ho dic amb sinceritat, jo, però no tant com estem moltes vegades enfocant-ho. A què em refereix? Que moltes vegades pensem, una altra societat és possible, bueno, creixement verd, desenvolupament sostenible... Clar, pareix que hi ha cert màrqueting ecologista, no? Que el que tapa és voler seguir fent el mateix que fins ara s'havia fet. No? No, jo quan dic canviar, m'he dit que canviar realment, canviar de paradigma, a veure, no se pot seguir pensant en créixer i poder etiquetar de sostenible quan ja hem vist que hem superat la capacitat de càrrega del planeta en quant a petjada ecològica. Si la petjada ecològica ja supera la unitat, vol dir que hem de retrocedir un poc en el ritme d'això. Perquè si no, ja no, res és sostenible a partir d'ahir. Primer, baixem, posem en un punt sostenible i mantinguem un estat estacionari, més o menys, per aquest punt sostenible. Val? I insisteixo en una cosa, el canvi ha de ser al mateix temps individual, col·lectiu i institucional. A què me referís que això? Pues, a veure, que jo vaig per convicció en bicicleta a treballar, pues, vale. Pot ser que molt em mogo jo, però això no salva el planeta. Val? Això ho faig perquè estic conscienciat i ho vull fer, d'acord? Però i la primera part necessària, que cadascú se consciència i actua en coherència amb tot el que estem dient. Segon, que hi hagi col·lectius que comencen a manejar-se. I ahir totes aquestes iniciatives que he comentat jo ahir. I ja estan funcionant aquests col·lectius. I després, que pugui haver implicació institucional. Ixa és la part important que tanca el cercle. I ixa se sol aconseguir només quan han passat a 3-2. Si no, no se'n va. Per exemple, jo poso com a exemple el que va ocórrer amb Rosa Parks en el 1955. En aquella època, en els Estats Units, ja hi havia consciència que calia eliminar certes regles que eren discriminatòries respecte als negres. Hi havia un moviment, no?, ja de pro-drets humans dels negres als Estats Units. Però que hi havia una sèrie de normes que eren totalment discriminatòries. Una d'elles era que en els autobusos els negres no podien anar en els seients de davant, havien d'anar darrere, no?, i els blancs i reservats de davant. I aquesta dona, doncs, l'1 de desembre del 55, se va sentar davant i va dir que no, que ella no s'anava darrere, que no volia, que per què tenia que anar-se'n darrere, que ella no era menys que els altres. Total, que l'agarraren, la pesaren, la tancaren, li posaren una denúncia, però després va haver un moviment col·lectiu. A partir d'ahir, els negres digueren que no tornen a pujar en aquesta empresa d'autobusos. Boicotejaren el servei durant més d'un any, l'empresa va arribar a quebrar, i això va fer que va haver una mobilització contínua durant un any fins que l'acord suprem als Estats Units va estudiar el cas i efectivament va donar la raó que aquesta norma era discriminatòria i d'ahir va llevar la norma que els negres no poden anar en qualsevol lloc. Per això insisteixo que és important l'acció individual, la de Rosa, l'acció col·lectiva, la del col·lectiu de negres que va dir no, no, boicotegem perquè això no és just, i al final que les institucions s'impliquen. Tot això és important. I aquest canvi de paradigma pues, està molt relacionat amb l'educació també. Hem de començar a educar en una altra sèrie de valors. Ens han educat no molt de temps a la competició i no tant a la col·laboració. Però ja ha d'anar canviant-ho. Col·laboració, tot el que abans hem comentat, no?
el que realment ens aprofitem dels serveis que donen els objectes més que la possessió dels objectes en si, tot això és algo que al sistema no ha interessat fins ara i ja ha quedat canviant. I dir que a poc a poc, aquesta part individual i col·lectiva és important fins a aconseguir una massa crítica, una massa de gent que està treballant per aquest món diferent. I faça el que sé, en la física se diu un canvi de fase. A què m'hi referís? Per exemple, mireu l'aigua. L'aigua és líquida a 5 graus, a 10 graus, a 30, 40, 50, 60, 70, pues, pareix que no li afecta la temperatura a l'aigua, sempre és líquida. Però no, quan s'acosta als 100 graus, de colp, en uns pocs graus de diferència, vai, i se fa gaseosa, i s'evapora. O al revés, quan baixa de zero, va i se congela, i canvia totalment les propietats d'aquesta aigua. Val? Això és un canvi de fase, algo que pareixia que no havia canviat massa i de colp se canvia molt. Però les societats també funcionen d'aquesta manera. Si tu vas fer una formigueta, aquestes accions individuals i col·lectives, arriba un moment que hi ha una massa crítica suficient com per fer un canvi gran. I en això hem d'apostar tots. I ja acaba repetint les paraules d'Eduardo Galeano, quan deia que molta gent menuda, en llocs menuts, fent coses menudes, poden arribar a canviar el món. I jo crec que això és cert. Per tant, pensem, reflexionem d'això, i ara, pues, com suposo que algú li va pegar volta i tingueu preguntes, pues podem començar a xerrar d'una altra manera, val? Vinga, moltes gràcies per atendre'm. Si heu d'alguna pregunta? Sí, bueno, això. Que si voleu preguntar alguna cosa, faré de moderador. Salva? Sí. Volia preguntar sobre què tenim que dir sobre el Fondo Monetari Internacional, què tenim que dir sobre això? Bueno, a veure, curiosament, el Fondo Monetari i l'OCDE ja han fet molts informes que comencen a parlar d'això. Bé, ja fem molts informes i que, bueno, que ens encaminem a un imminent col·lapse civilitzatori de la situació com l'entenem fins ara. I per tant, ja comença a canviar. Per exemple, el Fons Monetari Internacional no fa molt va fer un informe on dia que s'espera que en les pròximes dècades no pugui haver creixement econòmic, perquè les condicions no ho permeten. És més, en els anys 70 ja va haver un estudi, el primer estudi que s'ha fet per al Club de Roma, que un grup d'especialistes, bueno, ahir dirigien Meadows, però va fer un llibre que va dir los límites del crecimiento en aquell moment, no? I pronosticava en gran part el que ara està passant. I ells diuen, pues, si això continua d'aquesta manera, durant els pròxims 100 anys passarà una sèrie de coses que diuen que estan passant. S'arribarà un màxim a l'extracció de recursos naturals, s'arribarà un punt en què la població començarà, un tema remei començarà a frenar el seu creixement, i tot això, l'FMI i l'OCDE comencen també a dir-ho. El que passa és que ho diuen en uns termes d'economistes, que dic jo, no? Per no assustar la gent. Per un costat, i per altre costat, perquè, no se t'oblide, ells necessiten crear aquesta esperança de que el sistema pot estar funcionant eternament. I això no és fàcil de vendre. És més, hi ha un altre aspecte que jo no he volgut tocar així, però pensem que realment s'està creixent, o que s'està creixent a costa de l'endeutament. Què vol dir creixer a costa de l'endeutament? Vol dir que tu al final que estàs és avançant i aquest creixement futur estàs portant al present. És a dir, tu ara no tens prou recursos financers per a fer certes coses, el que fas és endeutar-te. Què vol dir endeutar-te? Vol dir que confies en que en el futur se creixerà molt més que ara i podràs tornar el que ara t'han deixat més els interessos que això hagi produït. Però i si no sé què és tant en el futur com tu havies previst? Això és el que crec que dius, no comences a poder tornar, no començar a haver un problema de falta de confiança en el sistema. Més encara si tens en compte que l'endeutament procedeix tot d'uns diners ficticis, perquè és un altre aspecte que la gent tampoc sol tindre clar. L'endeutament és de res, els diners se creen de res. Què me referís? Pues sí, hi ha un banc central que acunya les monedes, però això no són els diners que hi ha pel carrer. Hi ha molt més diners circulant. Per què? Perquè els bancs, quan jo tinc 1.000 euros i els poso en el banc,
ell, aquests 1.000 euros, li deixa un altre, i aquest altre fa negocis en aquests, i de la part es torna a deixar a aquest altre. Total, que aquests diners se poden multiplicar per molt. De fet, els bancs només es obliguen a mantenir com a reserva un 2%, un 2% de lo que tu has deixat. Per tant, pot haver un 98% més a partir dels teus diners circulant. Claro, això fa que hi hagi una bombolla, una espècie d'esquema Ponzi, no? Que al final l'única forma de que això funcioni és cada vegada que hi ha més endeutament i afegim més coses, fins que potser en un moment comença a cascar la cosa i pega el pet, no? Com va passar en el tema immobiliari, i com comencen ja alguns, fins i tot dins d'institucions com aquesta, a apuntar-ho. Fa que moltes ho apunten en la boca xicoteta, és cert. És cert que jo crec que en part també per no crear massa temor. De l'última també moda, el Kiki. Bueno, això és quasi un secret, perquè pràcticament ningú, fins aquesta setmana Greenpeace va aconseguir els papers i va publicar, fins ara els pocs eurodiputats que ho havien vist tenien que entrar a la sala sense possibilitat de gravar-ho ni podien fer comentaris posteriors. Sí, sí, això al final és este neoliberalisme pur i dur, no? Que al final és, la màxima és el benefici i els negocis per damunt del benestar de les persones. I ahí se voten normes mediambientals, se voten un munt de coses. No sé com acabarà això, perquè ara hi ha alguns països com França que diu que, bueno, que possiblement no, ells no ho signaran. No sé com acabarà, però evidentment jo crec que és una manera de votar-se lo poc que s'havia avançat, no? En termes de mediambientals i de respecte de la... també de les desigualtats. Allí al final s'ho votem tot. Has dit abans que havia que reduir la zona de treball i precisament anem al contrari, a cobrar menys, perquè els contractes a vegades estan fent-se menys sol i més hores. Sí, sí, efectivament. Ho veig molt difícil, no? Sí, sí. No crec que arribem a... No, però a veure, ahir hi ha que manera diferents coses. Una cosa depèn de nosaltres, en l'aspecte individual. És a dir, per què treballem tantes hores moltes vegades? Pues això que abans he comentat, perquè al final el sistema ens ha fet creure en que tenim una sèrie de necessitats grandíssima, que possiblement, si avaluarem una a una, veuríem que no hi ha tantes necessitats. Val? Això és una, això t'obliga a estar treballant molt. Això, una. I l'altra, que també ho comentava jo ahir, és que al final el producte que te donen les màquines, la seva eficiència, no la solem aprofitar el conjunt de la població. És un problema mateixa per aconseguir el que Keynes diu en el seu moment. Keynes diu, bueno, treballarem poc i ens dedicarem pràcticament a controlar les màquines i aprofitar-nos perquè ells faran la nostra feina. Això podria ser una realitat? Sí. I això pot ser en aspectes d'empreses cooperatives, per exemple, on l'objectiu de lo que és l'economia social i solidària, lo que és el cooperativisme, l'objectiu no és augmentar el benefici, no. És generar els suficients llocs de treball com per a mantenir la cooperativa funcionant i donar una vida digna a la gent de la cooperativa. Per tant, ahir el producte de la màquina és repartit entre els cooperativistes. No n'hi ha un interès per un créixer de benefici per créixer. Però clar, moltes vegades passa que determinats ambients d'estos, de estructures d'estes, no arriben a ser tan competitives respecte a les grans multinacionals que acaben desapareguent. Per què algunes vegades? Pues perquè aquest efecte de la globalització, no? Que ha provocat el següent, que la globalització obliga a que les persones acaben cobrant el mateix que cobre la que menys cobre, perquè per què te m'ha de pagar a tu 10 si n'hi ha un altre fent-ho en Pakistan per 2? Doncs pues li dona aquell. Val? Per tant, la col·laboració ha fet que tots com a treballadors tendim a convergir al que menys cobra. Mentre que el benefici del capital, al contrari, és el capital, gràcies a la globalització, poden aflorar en qualsevol punt del planeta. On afloren? En aquell que han aconseguit, uns pactes fiscals per pagar molt poquet o fins i tot no pagar res. Paradisos fiscals, alguns d'ells legals i altres de manera il·legal. Hi ha dues coses. Una cosa que pot ser legal, no? I és el fet que ells, que tu aflores els beneficis i te crees
entitats que d'alguna manera guarden, respecten la llei, però fa que tu beneficis, es pagues en un lloc, podem dir que això és immoral, però no és il·legal, i altres coses són il·legals completament, no? Hi ha diners negres, n'hi ha amagats. Però, clar, això, ara és molt fàcil fer-ho, una gran companyia, una multinacional que opera en tot el món, que ven online per totes parts, però, curiosament, en cas en un país té benefici, i tots els beneficis es trauen la seu, que la té en Bèlgica, on acaba de fer un pacte amb Luxemburg, acaba de fer un pacte amb el president de Torn, per allí pagar un 1% d'impostos. Val. Un 1% per aquell país és fantàstic, perquè tota la producció i la venda d'aquesta gran multinacional, pagar el 1% allí, per a ells és molt rentable, però per a l'empresa és superrentable. Hem d'estar pagat el 15 sí, el 20 allà, doncs allí pagar-lo i ja està. Clar, això està passant. Este tiene capitalisme d'amiguets, no? Moltes vegades, que després al final acaben repercutint, quan hi ha un problema acaba sent després el sector públic que intenta salvar-lo. Ho hem viscut així més abans. Al final, els costos, quan va del negoci, els beneficis són privats, i quan va mal, els costos els assumim entre tots, perquè hi ha que salvar l'empresa. No? Clar, sí, és difícil, jo no dic que siga fàcil, eh? En cap moment dic que siga fàcil. El que passa és que ja comença a haver gent que s'ha de donar compte de que el canvi pel que anem no és el correcte i comencen a canviar. Per exemple, això que dic jo d'això en transició s'ha posat molt de moda de monedes socials o solidàries, de monedes autòctones. Pues, per exemple, el Bristol mateix, va ser una de les primeres que començaren a fer-ho. Pues tenen la seva moneda, la seva lliure de Bristol. Què vol dir això? Que només funciona en el poble. Tu la pots intercanviar, però una lliure no, o així. En València, per exemple, en el Vall de Russafa també hi ha moneda local. Pues és l'euro de Russafa, no me'n recordo quin nom té. No? Però què val? Val per negocis del voltant. Tu quan deixes fora no tens més que canviar-ho. Canvies de moneda normal, l'euro normal, si tu per fora, però aquí... Això què fa? Fa, per primera, que això diners se manegen en l'entorn de la teva comunitat, no se finixen fora. I damunt, això diners no se creen de la nada, perquè això no entres a un banc que serveix per després anar creant la bufa gran de l'endeutament, sinó que se manegen en el seu entorn. Clar. Tot això ajuda a que aquests nuclis locals puguin anar a abastir-se. Clar, en la mesura que la globalització toque final, i possiblement està començant a tocar-lo ja, hi ha molts indicadors que apunten que la globalització ha tocat el màxim i a partir d'ara no està creixent molt més, possiblement tornarà a posar-se en valor alguns aspectes més locals, de producció local i consum local, de proximitat, que sigui quilòmetre zero, i sobretot quan comença a haver problemes per traslladar les mercaderies des de l'altra punta del món així, el d'ací començarà a posar-se en valor, que ara, durant molt de temps, si jo penso en l'agricultura valenciana, ha de competir en la fruita que ve tot el món. Abans això no ho tenia, consumia d'ací, i els llauradors podien viure del camp. Ara difícilment se pot això, perquè has de competir en la que ve de fora. Però la que ve de fora no estem incorporant un cos que realment té. Tot aquest problema de contaminació i de deforestació i no sé què que està generant, ara no està pagant ningú. Si això s'introduirà, per això, aquests canvis en la forma de funcionar i en què l'economia ha d'anar adaptant-se, l'economia de bé comú, per exemple, que comença a anar estudiant aquestes coses, doncs pues bueno, i les empreses que tracten d'aquesta manera que contaminen estarien pitjor valorades des de l'esquema de l'economia de comú. I altres ho estarien més, no? I serien afavorides en el procés. Jo no dic, com tu m'ho dic, que sigui fàcil, ni pensar-ho, però ja sé on ens ha portat el sistema actual, jo crec que està bé que apostem per un altre. Per exemple, hauria de fer una pregunta. Avui ens han ficat per la tele que han vingut 3.000 xinesos i que això és una cosa de la que el turisme del que vivim. Què valdria més? Que s'hagueren quedat en sa casa i no hagueren cremat tot el querosen als avions per vindre ací i deixem de guanyar aquests diners o què ens rentaria més? Ah, bueno. Des del punt de vista de l'economia i des del punt de vista del mitjà ambient. A veure, des del punt de vista de l'economia de València, Toledo, Madrid i no sé què, que no han anat d'això, de d'aquest punt de vista particular, l'economia d'aquestes hores ha vingut molt bé, que van anar allí, que facin consum, que dormen en els hotels d'allí, de d'aquest punt de vista. Ara, des del punt de vista del conjunt global, clar, tu aquests costos, que tu molt bé has dit, tu aquests costos que ningú t'ho té en compte, hauríem de tindre-los en compte. I, evidentment, a veure, quin benefici aporten ells a la societat en el seu conjunt? Ningú. Per això val per ells i val per nosaltres quan diguem oh, és que bonic és viatjar i anar a veure els postres de sol a Austràlia.
Pues sí, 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 sí. Yo te digo que siga buen día. Ahora bien, posiblemente los postes de sol de la albufera son tan... Bueno, yo vi la albufera que tenía costa. Son tan boniques o mestres de Australia, pero cuando estén caídos 3 días, no me paran mal a valorarlo, ¿no? O cuando no es que ya quieren entrenar a otro punto del mundo, a, no, que es bonito conocer culturas y conocer continuidades de mes. Yo siempre digo, sí, pero has pegado la volta a tres cantones, a tal barrio del costat, al barrio pobre del teu poble, a ver cómo viven, pues casi soy el que me igual con la India, ¿no? Yo quiero entrenar a la India a ver aquests. Ves allí, relacionate en ellos y sabrás cómo viven, ¿no? Pero claro, eso no interesa al sistema. El sistema interesa que tú omplies el avión queroseno y te gastes diners en la India. Clar, ningú anirà a dir-te viatge al cantó. No, te dirà viatge a la Índia. Per què? Perquè el sistema necessita això. Necessita això que jo vaig dir, aquestes necessitats, aquestes necessitats que si te sentes objectivament i penses, a veure, això és necessitat. Jo vull conèixer altres formes de vida, vale, si això ho respecte, n'hi ha mil oportunitats d'aquestes altres formes de vida. Jo tot i dic, vaig a treballar i vaig en bici, me queda en tanta mirant este home que demana per així, l'altre xiquet que va en la motxilla per allà, aquell home que és obrer, la... hi ha mil formes de vida. Lo que, claro, quan te'n vas a Irlanda, quan te'n vas a Austràlia, mires a l'obrer i te pareix algo extraordinari, no? No? Però jo crec que, clar, d'alguna manera, tot allò que no se mercantilitza se li ha llevat el valor, però se li ha llevat el valor perquè al sistema li ha convingut que se li llevara. No perquè no el tinga, al final tot ho valorem en termes del preu que té, quan realment el valor no és això, el valor és una altra cosa. I la prova és que quan algú li pregunta, recordes el moment de la teva vida, poques vegades s'associen a possessions, s'associen a sentiments, a sensacions, a relacions humanes, no tant a possessions, però bueno, el sistema t'ha fet creure que l'important és la possessió. Tio, sus tambos. Sí, no. Estem d'enhorabona perquè això l'únic que fa és que, d'alguna manera, el que deia Marx, Karl Marx, sobre la dialèctica materialista, arriba al seu fi. Sí, ara, és un camí que va avançant i ens porta on ens porta. I això l'únic que després són beneficis, perquè és un canvi de la societat, un canvi forçat per la realitat. I tenia que ser una bona. Benvinguts al canvi, Isers. El que cal és conscienciar-nos de que en certs aspectes no perdem res realment. Quan jo dic, no, és que podem estar en aquest estacionari i no perdre benestar. Podem, si es conscienciem de diferent manera. Si continuem conscienciats com estem ara, patirem. És a dir, si l'objectiu és créixer, anem a patir si no creixem. Si l'objectiu és altre diferent, i és compartir, és col·laborar, jo a vegades poso com a exemple. Claro, imagineu-vos, no?, que hi ha dos tribus, va, una cosa fantàstica, hi ha dos tribus i una d'elles és que són guerrera i s'entrena per la lluita i això, i l'altra són tots ossos amorosos, se volen tots molt, són solidaris, són... una gràcia, però resulta que tropecen, que han de lluitar per un terreny, no? Que, pues, evidentment guanyarà la tribu que té les condicions per a la batalla, no? I no és la millor, des del nostre punt, des del meu punt de vista, jo diria, bueno, és molt millor l'altra societat, però què passa? Que en determinats camps l'altra és millor que està entrenada per això. Ara passa el mateix, què passa? En el camp de la competició, qui pot guanyar? Pues la concepció competitiva, evidentment. Hem de començar a canviar el camp d'acció, a posar en valor la cooperació, la col·laboració. I això ja passa mateix. Quantes llicències copyleft d'aquestes comencen a funcionar? Quant de programari lliure n'hi ha funcionant? I gent, programadors que estan programant en totes les parts del món conjuntament per treure un producte que després de més gasten. Doncs, pues, bueno, aquesta col·laboració existeix. I és més, actualment internet dona aquesta possibilitat de compartir i de posar en contacte amb molta gent. El banc de temps ja fa temps que existís, però últimament no és fàcil posar d'acord a la gent. En lo dels cotxes, mateixa per la car, per exemple. Això de que tu dius, ah, mira, jo me'n vaig lluir a Madrid, entres a la web, jo no m'agrada fer. Entres, a veure, qui va a Madrid tal dia? Si ja tens un altre, o l'altre ja ho ha posat, jo vaig a Madrid, tu busques, ah, mira, serà a Madrid, xer, vale, pues mira, coincidim, jo vaig a València a Madrid, a quina hora, ah, pues passa. T'ajuntem tal punt, va, compartir les despeses de combustible i ja està. La plataforma te posa en comú a dues persones, uns interessos,
Clar, tot això ha començat a avançar en aquest tipus d'economia diferent. No? A la... Claro, al sistema no li interessa que tu no tinguis cotxe. No te dirà compartís i col·labora, no? Hem de donar compte de que n'hi ha una altra forma, no? d'actuar. Bueno, jo volia preguntar-te, ve el cas de lo que estàs dient, que era en relació a aquesta revolució de redes socials que existeix, creus que, bueno, jo vull pensar també que deu de ser una oposició al sistema que dius tu, que està pensant entre multinacionals, aquestes coses, però com ho veus? Creus que és una possibilitat del, sí, pues, de l'individu, del col·lectiu? Ja... Jo diferenciaria, m'ho permeteu? Jo diferenciaria i diferents. A veure, passa com tot. Naix i sorgís un moviment, este, no? El de poder posar en contacte amb gent, mateixa pel Macar, posar en contacte amb gent en el cotxe per anar junts, gent que el que fa és compartir la vivenda, gent. O sigui, jo vull quedar de vacances a França i hi ha una web que posa en contacte amb aquesta gent i tu li dius a la teva casa d'ací a l'altre i l'altre se'n ve ací i tu te'n vas allà i, bueno, i has passat les vacances compartint casa. Va? Això podem dir que és consum col·laboratiu, turisme col·laboratiu, no sé molt bé com dir-ho, però què passa? Que d'alguna manera ara en aquest món va entrant ja l'altre món, no? I trata d'aprofitar que això està passant per treure un benefici. Per exemple, no és el mateix Blablacar que Uber. No? Clar, si tu el que fas és posar en contacte a una persona perquè li pagui un altre que li faci el transport, això ja no és compartir la despesa del viatge. Això és que algú està dedicant-se professionalment a aquest servei. Quan això t'hauria d'haver fet un taxista, per lo qual l'home paga una llicència i paga uns impostos. Clar, no és el mateix. Per això jo m'agrada diferenciar el que és per a mi compartir el cotxe, compartir la casa, en el que és que uno posa el seu pis en lloguer a través d'una plataforma d'aquestes. Això és un negoci. Això abans ho feia en immobiliària, ara ho fas tu en una plataforma. Però què és un negoci? No és el mateix que compartir. Compartir és l'altre. Compartir i utilitzar tu el cotxe, tu i jo compartim el cotxe i paguem les despeses, ja està. O utilitzar tu la casa i tu mereixes la teva i així no, jo viatge, estic un temps coneguent el teu món i tu coneixes el meu. Vale? Això és col·laboratiu i és compartir. L'altre és diferent. L'altre és negoci. Altres vies de negoci, però és negoci. Per tant, la dificultat està en el canvi de paradigma, que és veritat. Clar, clar. I això és molt important, l'educació. I per això fa falta l'educació. Si tu eduques a la competició i al negoci... I si no s'invertís en educació, què passa? I és la primera inversió que he de fer. I és la primera. Això que no m'he anat abans de professor, los... El tema de los huertos urbanos i toda la agricultura ecológica, jo lo que tinc entès i veig que si no fos per els fertilitzants i tot el que s'utilitza avui dia en el camp, pues no estaríem menjant tots com estem menjant. Tindríem que menjar menys o... I fins i tot els huertos urbanos, jo sé que les persones inverteixen ahí més del que trauen. Pues mira, te vaig a comentar dos aspectes ahí. És cert que no tindríem la producció agrícola que tenim si no fos a costa de combustibles fòssils. Costa de ser grans extensions de cereals, en gran maquinària, en molts fertilitzants, perquè la terra li lleva una riquesa ràpidament, per tant hi que estar fertilitzant contínuament, en molts pesticides. Ara bé, curiosament, de lo que mengem, tres quartes parts de lo que mengem ixen de xicotets llauradors i xicotets granges. Per què? Perquè tot l'altre principalment va o alimentar el ramat industrial o a biocombustibles. Tres quartes parts del que mengem no és d'aquest món tan gran. No? El que passa és que hi ha una gran part de la producció que està dedicant-se bueno, als animals que després matem per a menjar-nos. És una de les coses que moltes vegades se parla de canvi climàtic. Si canviés la nostra alimentació, en comptes de ser tan carnívora, fora més vegetariana, estalviaríem molts dels problemes que tenim, tant de subministre de terres que al final estan dedicant-se a generar cereals per alimentar les vaques o... Clar, que de l'altra manera, jo no sé si la relació era 101, és a dir, al final la caloria que t'arriba per la via de la verdura que te la menges tu o el cereal que te menges tu i la caloria que t'arriba per la via de
haver alimentat prèviament i tot el que has d'estar per alimentar a aquest animal que després t'ho ha menjat, no sé si la ració era 101. Era una barbaritat, no recordo ara exactament. Clar, això per una part. I per l'altra part, el problema d'aquesta agricultura, ara com la coneguem, no? Aquesta revolució verda, és que, clar, esquil més ràpidament la terra i necessita estar fertilitzant-la. I quan això no tinguem, no podrem viure. Mentre que a llarg termini hi ha estudis que demostren que és més productiu, acaba sent més productiu la terra de treballar de manera tradicional que treballar d'aquesta manera. Per què? Perquè no arribes a xuplar-li, respectes d'alguna manera el cicle natural de la terra. Per tant, ella contínuament dona una producció que pot mantindre al llarg de molt de temps, mentre que aquesta tan intensiva, no, en pocs anys l'ha deixat sense riquesa i ha d'estar aportant-li l'atur de manera artificial. En el cas de la permacultura, el que fa és aprofitar el que de manera natural fa normalment un bosc. Un bosc, no és que en els boscos sigui boscos només de pins, boscos només de... No, no. En el bosc hi ha un poc de tot. Unes plantes s'ajuden a altres. Hi ha un ecosistema on totes d'alguna manera se beneficien de certes coses. I per exemple, mira, en la pel·lícula aquesta que us he comentat, la de Mañana, entrevisten a una granja d'estes en permacultura i diu, mireu, pues, això és un caos, no? Quan dius, sí, és un caos, claro. Pues bueno, aprofiten que la parra que dona el raïm, vale, però està creant això, certa coberta perquè tota la resta de plantes que tenen baix no tinguin el sol directe perquè necessiten més humitat i, pues bueno, i la tomaquera que està per allí se beneficia que al costat pues, tenia això, plantes aromàtiques que evitaven que arribin els insectes i, claro, al final tot això dona un rendiment agrícola natural, el que donaria de per si. Ahí no es defecta res més. Ahí no cal ni fertilitzar ni fa falta pesticida, no falta res. I la terra podrà estar així molt de temps, sense afegir-li res més. A la llarga és d'una millor producció. I la permacultura, per exemple, que la intensiva. El problema és que ara, bueno, anem loco, necessitem molta producció en molt poc de temps, bueno, a este ritme. Però ja t'he dit, per a menjar no ve tant de... Sobretot la que és tan intensiva és per alimentar el ramat i per a biocombustibles. Però biocombustibles, bueno, fins ara se mantenen perquè és una cosa subvencionada, però realment ahí en biocombustibles passa que acabes incorporant tanta energia com després traus. Per tant, al final el que serveix és per a convertir l'energia d'una manera o d'una altra que allò siga fàcil de desplaçar. A veure, que també és una manera necessària. Al final, fixeu-vos, l'electricitat, què és l'electricitat? L'electricitat moltes vegades surgeix de cremar combustible, principalment ve d'ahir, cremar combustible i el convertixes en electricitat que és fàcilment transportable, no? És un vector energètic. En el procés hi ha perdut molta energia, però és la manera que ens arriba a nosaltres en facilitat per poder utilitzar. Clar, doncs en el biocombustible es passa algo paregut. Quina energia aporta el sistema? Nula. L'únic que fas és, perquè al final li digues tanta energia per a poder processar tot això, que aporta, no aporta, la tassa és a la 3, és de 1 o de menys de 1. Però te ho convertís en algo que és transportable i que se pot a un altre lloc i gastar com a biocombustible. I sobretot viu perquè va haver una llei que va dir que una part dels combustibles devia ser biocombustible i està mantenint en subvencions. Però això suposa que desapareixerà, en el compte que és una locura. I que damunt està competint en un terreny que ha pogut gastar-se per alimentar a persones i està dedicant-se a biocombustibles. Ja per acabar, dic una cosa. Si és la primera que sentiu parlar d'això, i pot ser que alguns ho siguen, altres potser ja havia sentit parlar d'això, se vos queda una sensació agridolça, perquè dius, este que m'està contant, este catastrofista, això pot ser? Bueno, jo, sincerament, sóc en el fons optimista, però no crec en la tecnologia, que la tecnologia soluciona tot. La tecnologia és una part important, per supost, però després hi ha una base que és energètica, de recursos, i sobretot hi ha un canvi social que és necessari. I jo crec que si fem aquest canvi social, tot l'altre és possible. Ara bé, hi ha que anar a fer-lo. I per això és important que potser no se veu el que abans comentava. Vol tenir aquesta massa crítica i aquest canvi de fase de colp. I això no se veu fins que no passa. No? Com passa en l'aigua, em va calfant-se i dic, així porta jo 5 minuts i això no bull. I de cop va i bull. No? Perquè total, al final canvi, dic, total, li he fet 3 graus més. Sí, eren els que feien falta. Doncs pues, igual, en realitat, jo crec que hem de funcionar igual. Individualment i col·lectivament anem mitjant tot això, fins que al final hi ha una certa consciència generalitzada. En alguns punts, en algunes poblacions, això està començant a sorgir.
Les ciutats en transició ja en molts llocs. En Detroit, ja fa unes dècades, allò, va haver un col·lapse bestial, perquè vivien de tot el món de l'automòbil, allò va començar a caure en fallida, i allí va de colp desaparegué el 80% de la població, o sigui, tot mig abandonat, i la gent va dir, ostres, així o mos n'anem, o canviem de vida. I començaren a fer els urbans, no sé què, i bueno, ningú nega que es faena, però a veure, això de... Olvideu-vos de que això de que, ai, que bonic que és el món rural, que guai, mira, que bucòlic. No, no. Com en tot, se treballa, clar. Però si treballes en un grup de gent que aposteu tots per una forma de vida que vos agrada, doncs les coses es duen. I sobretot, insistir que en aquest missatge, hem d'acostumar-nos a que el canvi, quan s'acaben les energies fòssils, el canvi a energies renovables ha de ser un canvi que al mateix temps suposa una reducció de la necessitat energètica que tenim. No podem viure amb un consum energètic tan gran com tinguem avui en dia quan només depenguem de les energies renovables, que per total seran les úniques que tindrem. Molt bé. I gràcies a tots per haver vingut. Recordeu-vos que el dia 20, dia 27, també hi ha dos xerres més i el dia 10, no? Una taula rodona per acabar el tema de Jocans. Moltes gràcies. Una cosa que volia recordar-vos que ahir a la ciutat pues estan els llibres, els dos llibres que ha publicat Vicent, que és Temes Resident, de...